Soc Laureano Jiménez i avui parlarem dels diferents tipus de reaccions químiques que existeixen. Repte experimenta. Una reacció química és quan els components que hi ha al començament i al final són diferents. Hi ha reaccions químiques que necessiten una molècula que reacciona amb una molècula. Altres reaccions químiques necessiten dues molècules d'un tipus que reaccionen amb una molècula de l'altra. I les reaccions s'acaben quan una de les dues molècules s'esgota. Una forma de modificar la velocitat de les reaccions químiques és augmentant la temperatura. Normalment, quan augmentem la temperatura, la velocitat de la reacció puja molt, tant que pot arribar a ser molt perillós. Una altra forma d'augmentar la velocitat de les reaccions químiques és fer servir un catalitzador. Un catalitzador és un component que es fa servir en quantitats molt petites, que habitualment és molt car i que fa que la reacció sigui molt més ràpida. És com el cupido d'una reacció. N'hi ha diferents tipus de reaccions químiques i ara en veurem alguns exemples. En primer lloc en parlarem d'una reacció que es diu una reacció d'àcid-base. En aquest tipus de reacció és molt rellevant perquè es pot detectar molt ràpidament quan una reacció acaba i quan comença una altra. Per exemple, aquí tenim un component, si fiquem només unes petites gotes de l'altre component, es veu clarament com canvia de color. Per tant, sabem que aquesta reacció s'ha acabat. I si fiquem unes gotes d'un altre component, veurem com aquesta reacció pot tornar a un altre estat. Es veu com canvia de color. Aquestes reaccions serveixen per saber quan una reacció acaba i quan comença una altra. Un altre tipus de reaccions àcid-base és aquesta, en la qual tinc una mica de vinagre i afegiré una mica de sòlid. Per tant, és una reacció heterogènia. Estic reaccionant un líquid amb un sòlid. Fixeu-vos que si afegeixo una mica de bicarbonat al vinagre, tenim una reacció, la reacció és molt clara, però si jo remeno, la velocitat de la reacció és molt més ràpida, perquè tinc un contacte molt més estret entre el sòlid i el líquid que està reaccionant. En tercer lloc tenim una reacció que se'n diu de precipitació. Aquí tenim aigua i el que afegim és una sal que és insoluble a l'aigua. Amb aquesta sal insoluble a l'aigua, quan l'afegim veurem com es forma un precipitat molt clar de color blanc. Si esperem una estona, tot aquest precipitat anirà molt lentament cap al fons del got. I per últim tenim una reacció de combustió. Les reaccions de combustió són molt habituals a la natura. De fet, jo faig reaccions de combustió permanentment. Quan respiro, entra oxigen al meu cos, el sucre del meu sistema digestiu es crema i exhalo CO2. I això és el que podem fer amb una patata fregida. Una patata fregida, amb l'energia que en té, aquí podem demostrar que una patata fregida és capaç de cremar degut a tots els greixos que conté la patata fregida. Les reaccions químiques són omnipresents al planeta Terra. La geologia, els animals, els vegetals, fem servir milers de reaccions químiques. Un aspecte molt rellevant d'aquestes reaccions químiques és que a vegades necessiten energia per poder-se dur a terme i a vegades ens proporciona energia. Nosaltres obtenim l'energia dels aliments que mengem cremant-los amb l'oxigen de la respiració. Rap.